comencem l'explicació d'aquest Spectaculars, joc que he portat Trangis Games i anem a explicar com es prepara. Bàsicament és un abstracte d'anar fent un puzzle amb animalons, diferents hàbitats, ficant-li uns daus a sobre i bastant punyetero d'interacció indirecta, com els agrada a la gent de la marca rosa. Preparació. Tenim dos tipus, o sigui, la preparació inicial és la mateixa, el que hem de tenir en compte és el número de jugadors. El número de jugadors, si és major de 4, és a dir, 5 o 6 persones, perquè arriba fins a 6, el que haurem de fer primer de tot és separar aquestes llosetes de cada hàbitat, n'hi ha 3 de cada color, que tenen una lletra X dibuixada al costat dels animals. Com farem un exemple a 2 persones, doncs separem les llosetes i les enviem a la capsa. Com veureu, la capsa amb una, no diguem cuna, perquè no seria una cuna, seria més aviat unes caixetes individualitzades per ràpida preparació del joc, que el que farà és separar-vos tots els components en les seves diferents compartiments i cada persona que jugui tindrà la seva preparació inicial, com veieu aquí, que jo ja ho tinc més o menys preparat i la Sònia també. Doncs cada caixeta guardarà els components de cada jugador i després els components generals van individualitzats en capsetes, que això és un detall que m'ha semblat espectacular. Seguim explicant. Què tenim? Aquí farem un subministrament comú de daus i les torres d'observació i, evidentment, les llosetes d'animals que seran comunes. Què fem? Separem per colors, les fiquem cap per avall i barregem les diferents piles. Un cop ja tenim preparat el subministrament comú, anem a fer la preparació dels taulers personals i després la dels taulers de joc que aniran rotant. Ara ho explicarem amb més detall. Però primer comencem per la part del tauler personal, que és aquesta zona d'aquí. D'acord? El que farem és col·locar les fitxetes de gorra aquí a l'esquerra, en un costat. Després explico per què serveixen. Després, cada persona tindrà 10 fitxes amb el seu animal dibuixat al dors, amb aquest estampat com de... com es diu això? Una manta de pícnic, no? Vale, doncs cada persona tindrà 10 fitxes de lloseta d'animals amb el seu animal al dors. Les barreja i fa una pila i les deixa aquí a dalt a l'esquerra. D'aquí, les 3 primeres llosetes les destapa i les fica en els espais que veieu aquí a l'esquerra de la vostra taulell personal. Val a dir que aquest tauler té dues cares, una que és simètrica, canviant el vostre animal inicial, això sí, però tothom té la mateixa forma i la mateixa zona d'inici, i n'hi ha al darrere una cara asimètrica on això varia, d'acord? El recomanat és jugar amb la cara asimètrica, que veieu aquí en el sol, amb les primeres partides. Quan sigueu una mica més expert, passeu a la cara asimètrica, que seria aquesta que té aquí la fulla. Bé, doncs ja tenim les 3 primeres fitxes col·locades aquí. Això serà el vostre, diguem-ne, com el subministre d'animals personals del vostre taulell propi. Després, la primera fitxa que us resta en aquesta pila d'aquí, l'heu de col·locar on fica el número 1. Per això és la primera. I heu de tenir en compte que si té una rodoneta dibuixada, com per exemple, veieu aquí el pingüí o aquí el bisonte aquest que ha tret la Sònia, veieu que té una rodoneta, això vol dir que aquesta fitxa forma o pot formar part d'una torre d'observació, l'heu de col·locar a la línia de punts. Veieu aquí que hi ha una línia de punts, doncs això ha de coincidir a la línia de punts. Hipotèticament, si hagués sortit la segona, l'hauríeu de col·locar amb la línia de punts on està la rodoneta. Vale? Doncs, ja que hem tret una, per exemple, jo tinc aquí una fitxa que té un cor, que no té aquesta rodoneta, doncs la puc ficar en la orientació que més em convingui. Hem tret una fitxa, doncs hem de fer-ho també per la segona i per la tercera. Agafem una segona fitxa, veieu aquí, per exemple, la línia de punts l'he d'orientar cap a l'esquerra. I aquesta d'aquí no té línia de punts, per tant es col·loca aquí. Seguim la preparació, agafem 8 daus, 2 de cada color que tindrem a la zona personal, i els llancem.
I surtin com surtin, els col·loquem a la zona dibuixada, aquí, els quadradets. Ja per últim, el que ens queda és preparar els taulers de la reserva, que serien aquests d'aquí. Com ho farem? Doncs simplement seguirem el dibuix. Seguint l'ordre que tenim en els taulers, per exemple, tu series l'1, doncs ella agafarà una rajoleta de cada color i la col·locarà al seu tauler. I després agafarà un dau de cada color i el col·locarà també en el seu tauler, fora de la zona aquesta que n'hi ha marcada entre els punts. I jo, com sóc el jugador 2, faig exactament el mateix. Doncs amb això la preparació inicial ja estaria feta. I abans de començar, el que podem fer és fer un intercanvi, fer una preparació inicial i canviar una mica el que tenim aquí perquè creiem que ens convindrà més de cara a futur. Què podem fer? Podem fer dues coses. Primer, intercanviar una de les rajoles que hem col·locat per una de les que tenim visibles, o sigui, agafar una d'aquestes i enviar-la cap aquí. Fàcil. I quina és la segona cosa que podem fer? Agafar els daus que creiem que no ens interessen i rellançar-los. D'acord? Doncs, per exemple, jo, en aquest cas, el que faria és canviar-me aquesta rajola del Osoito Panda per aquesta del Pingüino. Sí, jo també intercanviaré llosetes, canviaré aquesta, la posaré aquí, per aquesta. I llançaré daus també. Vale, quin daus llançaràs? Jo no llanço daus, jo em quedo com estic. Jo llançaré aquest 1 i llançaré aquest 3. Pues t'ha sortit una mica rana. Puc canviar més d'una lloseta? No, només una i solo una. Ho diu clarament amb el... I com hem de saber quines llosetes canviar? O sigui, què signifiquen els cors, els daus... Vale, anem a pams. Quin és l'objectiu del joc? L'objectiu, sí, tenim diferents formes de puntuar. Vale? Heu de saber que hi ha coses que es puntuen a la primera ronda i coses que es puntuen al final. Si sou una mica avispats ja haureu entès que es puntuarà segons els valors que tinguin els daus a sobre de les llosetes. Vale? Com es fa això? Puntuarem segons diferents criteris. La primera de les puntuacions la farem al final de la primera ronda i consistirà en els tíquets. Si veieu aquí tenim un tíquet a l'entrada, doncs totes les llosetes que tinguin dau que estiguin adjacents en aquest tíquet, vale? Sí, partint des del tíquet, comencem a comptar tots els daus que estiguin adjacents en aquesta lloseta. Val a dir que aquest dibuix que hi ha aquí compta com una lloseta inicial pròpia de cada jugador. Vale? Doncs això, al final de la primera ronda i només en aquell moment sumaríem el valor dels daus, que després farem un exemple i ho repetirem com es fa. Què més hem de tenir en compte? Doncs, què puntuarem? Per cada tipus d'hàbitat tindrà la seva pròpia puntuació, que es comptaran el valor de tots els daus en aquell hàbitat i el multiplicarem pel número de cries que hi hagi. Què són les cries? Doncs les llosetes que tenen un cor. Ho veieu aquí, jo tinc 3 cries en reserva. Què vol dir? Que si jo tinc una zona groga i només tinc un cor en aquella zona groga, doncs sumaré tots els daus grocs que tingui en aquella zona i ho multiplicaré per 1. Si es dona el cas que tinc 2 llosetes de cor en aquella zona groga, tot el valor dels daus que tingui en aquella zona el multiplicaré per 2. Això es veurà molt més fàcil en un exemple de puntuació final que farem una mica més endavant. D'acord? Vale, pregunta. Pregunta. Hi ha restricció dels valors de daus? És a dir, jo puc posar qualsevol valor de dau a les llosetes on no hi hagi un valor marcat? És a dir, a les cries ja sé que només poden, o entenc que només pot haver-hi un 1 o un 2. Sí, a les cries només pot haver-hi un 1 i un 2. A la teva lloseta inicial només pot haver-hi un 6, ja ho marca. A les altres llosetes el valor és lliure. Pot haver-hi de l'1 al 5 i només pots ficar el 6. Sí, el 6 només pot anar a la teva lloseta inicial o en les llosetes que tinguis una torre construïda. Com es construeix una torre? Doncs quan ajuntem 3 llosetes que tinguin aquesta
rodoneta, imaginem que agafo aquesta lloseta i la col·loco així, Sí, el color de la i al lloseta... final agafés i fes així, veieu que s'acaba de completar una rodona de color blanc, doncs podria col·locar una torre blanca. Si aquí hi ha una torre blanca, jo en aquestes 3 llosetes puc col·locar-hi un 6 d'aquell color, cadascuna amb el seu color. Si no tinc una torre construïda, aquí o en una lloseta lliure no pot anar un 6 de cap manera, està vetat. El 6 només podria anar, en aquest cas, aquí. I les cries, evidentment, perquè les cries... O sigui, totes les llosetes, perquè puntuïn o facin efecte, han de tenir un 10 a sobre. Les cries, si teniu una cria en una zona per puntuar, però no té un 10 a sobre amb el valor 1 o 2, aquella cria, evidentment, no fa el seu efecte i el valor total d'aquella zona serà un 0 patatero. No sé, o sigui, és una mica enrevessat d'explicar, però veureu que és molt més fàcil quan fem l'exemple final. I vale? Un xivato que hi ha és que si veieu a la part superior esquerra, veureu que hi ha dibuixades 4 animals amb 4 llosetes, amb cors i mitges llunes, que són els mig cercles aquests de les torres d'observació. Aquí us explica els animals que teniu a la vostra zona. Aquí explica els animals que hi ha a la zona comuna, o sigui, a la zona de reserva, i els animals que teniu a la vostra part personal. Vale. Bueno, doncs això. Cada zona es puntuarà segons uns criteris. Després, quan hem col·locat una torre, doncs les torres puntuareu sumareu de nou la suma dels daus que tingueu al voltant de les torres, només en el cas de que estigui rodejada de 3 daus. Si hi ha una torre i només té 2 daus al voltant de la torre, aquells 2 daus no compten per aquest criteri de puntuació. Un últim criteri de puntuació són els animals diferents que tingueu en el vostre zoo. Normalment, si jugueu normal, sempre estareu entre 10, 11, 12, i si aneu a buscar animals que sigui varietat, 17 no ho he vist encara, és bastant complicat, però dona 80 punts de victòria. Criteri a tenir en compte. I ja per últim, en un mode més avançat, si us fixeu aquí a la dreta hi ha uns modes objectius, que teniu aquí les fitxes, les llosetes, que seria l'explicació que us ve en la fulla annex. Aquí és per quan porteu més partides, si voleu afegir-li una mica més de xitxa, però bueno, són criteris de tingues 4 cries juntes, tingues no sé què, són criteris extras que us donaran 10, 15, 18 punts, 19... Vale? Encara no ho hem provat, però estem amb les primeres partides, estem donant les primeres passes. Molt bé, i després de tota aquesta xapa anem a lo més senzill, que és com funciona un torn. O sigui, és més difícil d'explicar el joc que després de jugar-lo. Això sí, el puzzle, la forma de pensar, el trencacaps que suposa, és bastant interessant. Però la forma de fer un torn és molt simple. Tindrem algú que farà com de líder, que anirà dirigint les passes, perquè un torn té 3 passes. Primera passa, planificació, segona, execució, tercera, preparació del següent torn, de la següent jugada. Primera fase es fa simultàniament i és la planificació. Què farem? Doncs d'aquest tauler que tenim aquí agafarem un element, o una loseta o un dau, i el ficarem a la zona marcada amb una N. I de la vostra zona personal també agafareu un dau o una lloseta. Vale? O sigui que comencem amb la planificació. Val a dir que les llosetes que agafeu no hi ha cap restricció de col·locació, o sigui, no cal que siguin adjacents a una altra lloseta, poden estar lliurement esparcides per qualsevol... Que hi ha altres jocs que sí que et diu has de ficar-la que estigui justament adjacent a una lloseta. No, aquí és lliurement. Les agafeu i les col·loqueu com vulgueu. Vale? Doncs ja cadascú hauria agafat una zona de preparació. Anem a fase 2. S'anuncia a la persona líder, anuncia col·locació dels elements que heu agafat. Doncs, per exemple, he agafat aquest element i decideixo que el col·locaré aquí. I aquest element que he agafat el col·loco aquí, per exemple. Ara, com he agafat una lloseta de la meva zona personal, baixo una lloseta nova, la col·loco aquí,
i hauríem acabat el torn. Ja veieu que és pim-pam, és molt ràpid. I ara fem la fase de preparació. Agafem el taulell i sense moure res, tal qual tenim el taulell, li entreguem a la persona que tenim a l'esquerra. Jo no tinc ningú a l'esquerra, estàs a la dreta en aquest cas, però perquè som 2 jugadors. Vale? Si fóssim 6, o 4, 5, els que fóssim, anem passant el taulell aquest a la zona de l'esquerra. Tornem a començar. Fase de planificació. Agafem un element d'aquí, un element d'aquí. I així, sí, quan agafem un element, els col·loquem i així anirem jugant fins a executar 8 rondes. És a dir, quan aquest taulell estigui buit. Fem una altra ronda d'exemple i ja passaríem a fer un exemple de puntuació. Un exemple del canvi de primera fase a segona fase. D'acord? Vinga, fem la fase de planificació d'aquí. Què m'has deixat? No m'agrada el que m'has deixat. A mi tampoc. I no em queixo. Aprofito per, mentre la Sònia va col·locant, aquestes gorres les podeu gastar per que el valor dels daus sigui més o menys 1. O sigui, si jo baixo aquest 2 aquí i pel que sigui no el puc col·locar enlloc, giro la gorra i el puc convertir tant en un 1 com en un 3. O el 6 el puc convertir en un 2 o en un 1 perquè s'inverteixen. O en el cas que gasti la gorra comodín i la gorra d'aquell color, puc fer un més menys 2 en aquella jugada. Les gorres es poden gastar quan teniu els daus en aquesta zona de preparació. O sigui, jo em preparo el dau aquí i decideixo gastar la gorra per posar-li el valor i després col·locar-lo. O abans de cada ronda de puntuació, o sigui, abans de un cop heu fet la 8a jugada a la primera ronda o la 7a jugada a la segona ronda, en aquell moment es poden gastar les gorres que vulgueu per moure un dau que ja estigui col·locat. Vale? Sí, important recordar que un cop utilitzats els comodins... Es poden fer servir un cop per la partida. Exacte, Punto. no es recuperen a la segona part, no, es gasten fins al final de partida. Correcte. I poden ser, i això ho has dit, no? Que es poden utilitzar el comodí o un altre. Vale, doncs ja estaria feta la segona ronda. Veieu que és torn molt ràpid, el que ho estem allargant com unes persianes. Faríem l'intercanvi de taulers i tercera ronda. Anem a simular fins al final de la primera fase i ens veiem per la primera puntuació. Doncs bé, ja hauríem acabat el que seria la primera ronda, hem buidat aquest tauler de reserva, hem fet 8 torns, per tant, si aquí a l'inici sempre en tenim 15 elements, ens han de quedar 7 elements. Tenim 7 i taulell 8, que eren els 8 elements que n'hi havia aquí. Perfecte, com veieu aquí hem anat fent servir gorres, hem anat col·locant daus, hem anat col·locant llosetes. Molt bé. Què vol dir que aquí ens quedin 7 elements? Doncs que la segona fase dura exactament 7 rondes en lloc de 8. La primera dura 8, la segona dura 7. I què hem de fer abans de continuar aquesta fase de manteniment? El primer que hem de fer és comptar els tíquets. Com es compten els tíquets? Si recordeu, hem de comptar el valor dels daus que estiguin adjacents en els camins des del tíquet. Doncs miraria el valor dels meus daus que estan adjacents a un tíquet, seria des del tíquet 1, més 2, més 5, en aquest caminet són 8 punts, aquest dau està aïllat, per tant no compta, i en el caminet des d'aquí serien 5, 6 i 1, 12. 12 més 8, tinc una puntuació de tíquets inicial de 20 punts. L'anotem a la fulla de puntuació. I tu, Sònia, què tens de tíquets? 12, 14, 18. 18 i aquest d'aquí també. Ah, doncs 20. Llavors són 20 punts també. És veritat. Estem empatats. Estem empatats a tíquets. I això ja no es torna a comptar. Això es compta només en aquesta primera ronda. Ho deixarem per aquí al costat. A veure si ho podeu veure. Perfecte. I ens queda fer la fase de manteniment. Què vol dir això? Doncs tornarem a omplir aquest meravellós tauler de reserva. Com ho fem? El mateix. Qui tingui el número 1 comença i agafa una de cada. Doncs aquí es prepara igual que a la primera ronda. Cadascú agafa una rajoleta,
la col·loquen a l'espai i on varia, aquí heu de tenir en compte si jugueu menys de 4 persones, perdó, entre 2 i 4 o si jugueu 5 o 6, si jugueu en solitari funciona d'una altra manera, no entrarem aquí perquè no expliquem solitaris normalment, però bé, com és el cas que som 2 persones, veieu aquí, en el segon torn el que farem en lloc d'agafar 4 daus, un de cada color, el que farem és 2 daus de cada color cada persona. 2, 2, 2 i 2. I els llancem i els col·locarem a la zona de la reserva. Deixo aquí, ojo, cuidado, si fóssim 5 o 6 jugadors només agafaríem 4 daus, ¿vale? I això seria tot el manteniment que heu de fer entre fase 1 i fase 2. Fem un torn de la fase 2 com a exemple i ja passaríem al que seria la ronda final. Vinga, comencem, repetim un torn. Fase de preparació, agafem un element d'aquí i un element d'aquí. Vale, doncs un cop triats els elements, fase de col·locació. Elefantico ben pa acá. Amb això em permet fer una d'això i col·locar aquest 6, que el col·locaré aquí. Vale, movem els taulers cap al rival. Tingui. I executaríem fase 2. Acabem de fer l'exemple, ens veiem al final de la ronda, al final de la puntuació, final de partida. I ara sí, ja hauríem acabat el que seria la partida. Vale? Aquí us sobraran elements. Si esteu jugant a 5 o 6 us sobrarà un element des d'aquí, veieu que això ja està buit. Si esteu jugant entre 2 i 4 us sobraran 5 elements aquí que no fareu servir. Vale? Doncs això ja ho podem apartar, això ja no està en joc. I l'únic que ens queda és mirar com és la puntuació final. Recordeu tot el que us he explicat al principi, que era una mica liós, i tingueu en compte aquests objectius, no sé què, no sé quanto. Ara veureu més clar amb l'explicació del que és la forma de puntuar. Agafem la fulla de guia, veieu aquí que hem gastat totes les gorres en el seu moment, és bastant útil gastar això, i anem pam a pam. Comencem, contem els hàbitats de color verd. Hàbitats de color verd, per exemple, jo tinc aquí aquest hàbitat d'aquí, que és tot de color verd, tinc 2 cries, però una no té dau, per tant, no em compten. Per tant, el que faig és sumar el valor dels daus i multiplicar per una cria, que sí que té dau. Doncs són 12 punts de l'hàbitat de color verd. Tu què tens? Vale, jo aquí tinc una cria i l'altra no té dau, o sigui, 1 per 1, 1. 1. I aquí tinc una cria amb un dau de valor 6, que serien 1 per 8. 8 més 1. 9. Perfecte. Doncs ja tindríem els hàbitats més comptats. Anem amb els hàbitats de color groc. Jo, per exemple, aquí tinc 2 cries, amb dau, les dues, i sumem el valor dels daus i multipliquem per 2. Per tant, seria 4, 10, 16, 21 per 2, 42. Bon pilotasso que he fotut aquí. Sí. I tu què tens? Vale, jo aquí tinc, en el groc, doncs tinc una cria, aquí tinc 10 punts. 10 més 1, 11. 11 per una cria. Sí. I allà tens dau, però no tens cap cria connectada, per tant, aquella no compta per res. Sí, en aquest criteri de puntuació. Sí. Per tant, 11 punts del color groc. Anem amb el blau. En el blau jo també tinc 2 cries i el que tinc és un 5, un 6, són 11, 12 i 4, 16 per 2 cries actives, 32 punts. Tu en el blau veig que tens tinc una cria... aquí 5 punts Sí. i una cria amb 2 punts. Sí. Per tant, en total, 5 i 2, 7 punts. Sí, no ha estat el meu millor moment. No ha estat la teva millor partida, No. realment. I anem amb el criteri de puntuació dels grisos. Jo tinc 13 punts en els daus grisos i una cria, per tant, 13 punts. I tu, pel que veig, que tens 2 espais grisos, Sí, aquí tinc 12-14 per una cria 14 14, i aquí tinc 6 per un 6. doncs 20. Vale.
Doncs ja tindríem els hàbitats puntuats. Ara anem a mirar les torres. Recordeu, les torres només us puntuen les torres que tinguin tots els daus envoltats d'aquella torre. Sí, puntuareu la suma del valor dels daus que envoltin la torre. Si la torre no està completament envoltada, aquella puntuació és 0. En aquest cas, la teva torre negra no està totalment envoltada, per tant aquest 3 no puntua. En canvi, els altres sí. 6, 6 i un 4, veig? Sí. Doncs serien 16 per aquesta torre blanca i aquí tindries 15 per aquesta torre de color daurat. Per tant, 31 punts a base de torres. Molt bé. Jo tinc només dues torres i les dues les tinc completades. Serien 6 i 6 més 5, 17 i a l'altra torre també 17. És el mateix criteri, 17 i 17, 34. I fins aquí tindríem el que és tema puntuació de daus. I ara què ens queda? Ens quedaria mirar animals i objectius. Objectius, com no hem jugat amb objectius, doncs no els puntuarem, però recordeu que és el que hem explicat abans, que estan allà a la capsa, per partides més avançades. I com puntuem els animals? Jo el que recomano és, tornem els components que toquin al centre, guardem 2 daus de cada color per cada persona, i la resta de daus ja també els tornem al centre. Això ja ho tenim més que puntuat. Doncs ara el que fem és agafar les piletes i separar-les per tipus d'animal. Vale, cadascú s'ordena com vol, com veieu, aquí jo m'he ficat aquí sobre, tu allà al teu costat. Però bé, el que he fet és, si tinc un animal repetit, doncs les fico juntes i l'únic que faig és comptar els animals diferents que tinc dins el zoo aquest. O la reserva, millor dit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, comptant l'inicial, que aquest també es compta. 14 animals diferents, anem aquí al criteri de puntuació, 14, 40 punts. Tu què tens? Vale, jo tinc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 igual. Doncs en aquest aspecte, empatats. Fem el sumatori. Crec que guanyes tu. Ara ho comprovem. I ja tindríem sumatori 193 a 138, hauria quedat aquesta partida simulada de cara al tutorial. I res, això és espectacular. Com veieu, és un joc que, més que sigui, has de fer el teu puzzle, però també has d'estar molt pendent de què tens a l'esquerra i què tens a la dreta, perquè has de saber què és el que t'està venint, però també la teva decisió s'ha de veure influenciada per lo que creus que t'arribarà. Això sí, t'ho poden prendre en qualsevol moment. També per lo que creus que li estàs deixant al darrere. Hòstia, a vegades potser et convé més, encara que no sigui la teva opció més òptima, si per l'altre és una jugada espectacular, que tu li agafis aquell dau. Encara que per tu suposi guanyar 4 punts en lloc de 3, si l'altre li impedeix fer la seva jugada, aquí és on entra la màgia d'aquest joc. És la rotació aquesta d'aquells taulers, de les reserves. A veure, t'hem de dir, a 2 no brilla tant, perquè al final és, si no ho agafo ara, probablement ho agafi d'aquí 2 rondes, perquè l'altre també està més limitat, però clar, aquest joc per mi brilla a 5 o 6. És quan deixar escapar una cosa aquí ara mateix, si no l'agafes ja, doncs vés a saber. Sí, llavors és quan més t'has de fixar en el que tenim els altres. Sí, hi ha les partides que vam fer sobretot a 5 persones, o a 6, crec que brillava... O sigui, que donava molt més joc perquè t'havies de fixar en això, en el què necessitava de la teva esquerra i què és el que et venia per l'altra banda. I que havies de vigilar perquè si no ho agafaves en aquell moment, trigava a tornar. O no tornava. O no tornava. Molt bé, doncs aquest espectacular, aquest rotllo cascàdia amb les fitxetes, amb el doble joc del combo... I també té el joc dels Seven Wonders, de passar les cartes i a sí, veure què li agafes. agafes. Però bueno, sí. Seven Wonders ja és un altre rotllo, no... Per sí, mi no. És més un rotllo cascàdia, però amb aquest rotllo del draft del que seria el draft dels elements, aquests rotatoris que hi ha aquí, aquests personals, en aquest cas. I a més, això, la cuna és molt xula, no sé, m'ha encantat aquest espectacular. I deixaríem aquí el tutorial, us recomano que us subscriviu al canal, ens veiem en propers vídeos, doneu-li al like
campaneta per tenir recordatoris i fins la propera. I comenteu. Comenteu, va, també. Comenteu, va. Vinga, fins la propera. Adeu!